El passat 8 de juliol s'ha celebrat la sessió d'inici del programa Connecta't 2011 a les instal·lacions de la Direcció General de Telecomunicacions i Societat de la Informació a l'Hospitalet de Llobregat. L'ordre del dia va incloure la presentació d'aquest programa formatiu i el recordatori dels aspectes que ha de tenir l'equip dinamitzador, destacant especialment la gran responsabilitat que tindrà a partir d'ara. Us volia recordar o reafirmar que vosaltres teniu un paper molt important. Esteu atacant o esteu ajudant a una capa de gent que té problemes de feina importants. I per què ho dic això? Perquè aquesta sensibilitat, que la tenim molt clara, per una raó molt senzilla, perquè no és casualitat que estiguem al Departament d'Empresa i Ocupació, la Direcció General de Telecomunicacions, la gent diu, oh, és que podria estar a Governació, podria estar a Territori i Sostenibilitat o Presidència, no? No, no, és que la tecnologia no és un fi. Si estigués a Presidència, seria un fi. No, no, està en Empresa i Ocupació perquè és una eina. Una eina perquè la gent tingui feina, perquè estem canviant el paradigma del treball. No, no us vull carregar de responsabilitat, però és que la teniu. Sou el nostre braç armat en el territori, el nostre braç armat en un sector social difícil, i que heu d'aconseguir no només que aquesta gent tingui aquesta capacitació, sinó que tornin a recobrar l'il·lusió. La vostra feina té un efecte multiplicador increïble. Passarà per les vostres mans gent que ho està passant molt malament, gent que no tenen coneixements per tocar un ordinador i que, evidentment, no poden tenir la capacitat de trobar feina perquè no saben com utilitzar-lo. L'objectiu de la vostra feina és aquest: ensenyar i formar perquè tinguin més possibilitats dins del mercat de treball de trobar una feina. Per tant, us dic el que li comento al meu equip. Sigueu conscients de la feina que esteu fent, de la importància que té i de l'efecte que tindrà per cada una de les persones que participin en els cursos i per al seu entorn, les seves famílies i el seu cercle d'amistats. L'objectiu principal també és aquest, no? Que vosaltres, els que esteu aquí amb un pla d'ocupació, això us serveixi per ampliar els vostres coneixements, les vostres coneixences. Per això també el fet territorial és important, el fet de que estigueu situats en un territori i que us posem en contacte amb els interlocutors que hi ha en aquest territori, que us coneguin, que sàpiguen com treballeu i que això us faciliti poder trobar feina. L'altre cop a l'índex, no sé si va ser un 60% d'ocupació de la gent que va treballar, ja dic, la feina després era anar trobant gent que els anés substituint, però bueno, que vingui molta feina d'aquest tipus. En el decurs d'aquesta jornada formativa, els dinamitzadors, en molts casos beneficiaris d'un pla d'ocupació, van rebre material de suport com ara el programa d'alfabetització digital per a la recerca de feina promogut conjuntament pel Servei d'Ocupació de Catalunya, el SOC, i la Direcció General de Telecomunicacions i Societat de la Informació, entitat del Departament d'Empresa i Ocupació que gestiona la xarxa Puntic. L'objectiu d'aquest projecte és oferir formació en tecnologies de la informació i la comunicació a les persones en atur per facilitar-los la recerca de feina. Es va aprofitar la jornada per repassar diverses eines de treball com ara Google Docs, els recursos que els ofereix la plataforma Moodle o consells pràctics a l'hora de fer i presentar un bon currículum. No oblidem mai que l'objectiu principal del programa Connecta't és, a part de que aquestes persones, vull dir, agafin uns coneixements informàtics, doncs el principal objectiu és l'ocupació d'aquestes persones. En aquesta ocasió va quedar clar que les eines mitjançant el programa Connecta't han de servir per transmetre als usuaris que l'ordinador es convertirà en el seu aliat per a la cerca de feina. Els participants van prendre bona nota.